Al voltant d'aquesta taula on som s'han gestat algunes de les idees per defensar Catalunya. Diu Josep Benet tot sovint que ell en un país normal s'hauria limitat essencialment a llegir llibres d'història, però com que el país encara no era normal, també s'ha dedicat a recuperar la memòria. Recordin que ens deia que l'any 39 ell es va fer una promesa que lluitaria fins al final perquè Catalunya fos lliure i recuperés la seva llibertat, però també la seva memòria. Josep Benet, quins fets no podíem oblidar? N'hi ha molts. La història del nostre país és una història plena d'esdeveniments, molts d'ells tràgics, molts difícils, que passa que no ha estat moltes vegades prou estudiada perquè no hem tingut facultats d'història a l'antiga universitat. Realment, excepte el cas d'algun professor, feien pena a les facultats d'història. I per tant no teníem gaires historiadors. No obstant això, Catalunya és un país que té una història més plena, més difícil d'Europa. Ara ens recordava que no hem tingut historiadors, que n'hi ha hagut pocs. Ara sí que n'hem tingut. Naturalment, els anys han fet que de les facultats d'història n'hagin sortit, però s'han dedicat al que realment calia recuperar, Josep Benet, aquests historiadors? Jo crec que no, Jo crec que són les coses que no s'ha treballat, s'han fet coses, però bastant en desordre. Hi ha alguns personatges, algun historiador bo, d'altres no tant, i d'altres que són bons perquè no han treballat. El sistema universitari nostre és molt dolent. Ho hem de reconèixer i mentre no reconeguem les coses que no funcionen, no les canviarem. Com ha viscut Josep Benet ser protagonista directe d'aquesta història, ser un dels polítics que va marcar tota la lluita antifranquista, també la transició, els primers temps de la democràcia, i haver d'escriure sobre la història? Com s'agafa aquesta distància? Bé, és que necessites, per fer política, necessites conèixer la història del país. Perquè, en realitat, el coneixement de la història del país no és altra cosa que informació. I no hi ha, i he repetit moltes vegades, no hi ha bona política si no hi ha bona informació. I no hi ha bona informació si no coneixes el que ha passat fa 20, 30, 40, 50 anys al país. No es pot fer. I avui un dels mals que té la nostra política és que, en general, els polítics actuals, els que tenen el poder, la nova generació, no té una idea del que va passar. No coneix l'història del país. Clar, perquè no s'ha aconseguit una cosa que s'ha reclamat per diverses forces polítiques, que és que hi hagués una condemna ferma de tot el que va passar des del Congrés, que és d'alguna manera el lloc. Per què no ha passat això? Perquè ara van fer la transició. És a dir, avui aquests nois no saben què va passar a la transició. És que no ho saben. Jo em dol molt de dir-ho, però aquesta generació és una generació formada dins del franquisme. És a dir, la gent que avui mana, que té 40, a l'entorn de 40, 50 anys, està formada dins del franquisme. Però hem de saber això, perquè si no ens entenem, i reacciona moltes vegades amb el franquisme, i no coneix la història del país pel franquisme. Vostè no creu que seria, doncs, necessari reobrir els sumaríssims, reobrir els processos? Però és que tot això, a mi que em vinguin uns senyors i em diuen ara revisaran els processos. Ara, el tarifa del Consell de Guerra franquistes és que eren legals. S'aplicava una legislació legal, tan legal com podia ser tot l'altre. Llavors, per què n'hem de canviar? És la que explica que es fessin els Consells de Guerra submaríssims d'urgència en 4 o 5 hores, en temps de pau. Això és el greu del franquisme. Ara què volen fer? Què farem? Si no funciona la justícia, ara què farem? Uns tribunals nous. Tots sortiran aquests jutges. Amb quina legislació? Farem una legislació ara per jutjar uns crims, per jutjar una gent que va morir fa 40 anys. Quines proves tenim si tothom és mort? Tot això no té cap ni peus. Josep Benet, s'han tergiversat molts fets de la nostra història? Bastantes coses, Començant per la República, començant o abans, si vols, o la guerra, no sé quantes coses. Simplifiquem per ignorància? Exacte, simplifiquem per ignorància i per partidisme. I per partidisme? Que és el que està passant ara, això de la memòria històrica democràtica, que és un disbarat, la memòria històrica. Quina és la memòria històrica? És que estan dient autèntiques barbaritats, i molt greu. Estan dient barbaritats de tipus totalitari, no se n'adonen. La memòria històrica democràtica és el que feia la URSS, el que feien els feixistes italians, el que feien la URSS, quan hi havia una liquidació general, el senyor Stalin deia, a partir d'ara l'enciclopèdia, tots aquests fora. I es refeia la història, i es feia una història democràtica a l'ús d'ell. Qui va fer la història democràtica a mi?
El que s'ha de fer és ajudar els bons historiadors perquè ens facilitin material i ens facilitin els llibres que no tenim. Començant per un bon llibre sobre la guerra, que no el tenim. I això evitaria la mitificació d'alguns personatges, no? Oh, esclar. O sigui, quan parlem de les Senyor Tarradellas, bueno, parlem-ne, però és que no hi ha un llibre que parli sobre les Senyor Tarradellas de la guerra. Bueno, sí. De la guerra no pot ser. Bueno, però és que el que interessa, aquest gran governant, com va governar durant la guerra? No hi ha un llibre. Sobre el cas Tarradellas, que és un cas interessantíssim des de molts punts de vista, perquè és un personatge molt interessant, no hi ha un estudi fet. Home, i els seus estudis, senyor Benet? Però els meus són parcials, perquè són polítics. Però a la universitat nostra no ha sortit, que jo sàpiga, no s'ha publicat. Josep Benet, en quin moment comença l'antagonisme, si ho podem dir així, o la relació, que és també política, però és també com a observador d'aquesta realitat, de Josep Benet amb Tarradellas? La mateixa conformitat amb Tarradellas comença a la guerra. Clar, comença amb la constitució del govern Tarradellas el mes de setembre de l'any 36. I amb aquest pèssim no govern, sinó que amb els 4 o 5 governs que en 6 mesos es constitueix sota d'ell, en què hi ha la FAI, en què continua assassinant, en què hi ha un desordre enorme, de la rereguarda catalana, i que acaba amb una guerra civil a Catalunya, que són els 16 de maig. I aquest senyor és el gran governant. Home, per mi no. Ho serà per aquell que li agradés el que passava. Però hem de parlar seriosament. Això serà el que es vulgui. Però que no me presenti com un gran governant, ni com un home d'idees, perquè no hi és. Segon, aquest senyor ve portat pel govern de Madrid. Això està documentat, però és que no ho acceptem. Tercer, és mentida que la Generalitat ens la doni. Ens donen una cosa que no és ni Generalitat ni res. I és el president de la Generalitat a l'exili, d'acord, però més vam parlant de com van anar les coses. Ara continuarem parlant de Josep Tarradellas, de la visió que en té Josep Benet, un dels grans personatges de la història política contemporània catalana i també d'altres. Tornarem a parlar de president Companys també, però això que deia Josep Benet, la imatge de Josep Tarradellas passada a la història està farcida d'homenatges recents, de carrers, de places. Aquesta és la imatge que avui i el record que hi ha de Josep Tarradellas. Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí! Josep Benet, Tarradellas, un personatge que quan torna amb el ja soc aquí, la gent s'oblida del que havia passat abans de la guerra? No, el que passa que una gran part del poble no sap res del que ha passat a la guerra, sortosament. No sap res, ho ha viscut, o eren molt petits. Per tant, tot això no saben res, i és natural. En canvi, és al voltant del qual sembla que hi ha un cert consens per retornar. Perquè no es pot, de cap manera, la gran jugada de Madrid, que la política estava molt més a Madrid. Fa segles que manen, fa segles. I aquí fa molts segles que van perdre el sentit de comandament. I Madrid, doncs, té, millor dit, no Madrid, un català, Manel Ortínez, davant dels fets del que està passant a Catalunya, doncs diu, això no pot ser, això va cap a l'esquerra. Manel Ortínez, que és l'home del representant dels bancs suïssos aquí, que no és una broma, diu, la solució és Tarradellas. I l'altre diu, realment, anem a veure si pactem. I van a Madrid, al cap dels serveis d'informació de l'estat espanyol, va allà, parlen i arriben a un acord claríssim, res de països catalans. Tot això està escrit. Res de països catalans, acceptació de la monarquia i res de conseller en cap.